Yo creo que el contrato común de Octavi, en el fondo, entra dentro de un debate respecto a si acaso la producción artística es una mercancía, en el sentido de ser un objeto que se convierte en algo valorizado dentro de un mercado a través de las leyes de la oferta y la demanda que una serie de actores imponen sobre ese objeto, ¿no? Casi todo el contrato creo que va dirigido precisamente a desmercantilizar la obra artística, es decir, las formas de valor que se van a añadir a esa obra, las formas de remuneración por el trabajo producido en esa obra y todos los mecanismos más o menos normalizados en el ámbito artístico, ¿no? La seriación, los royalties que tiene que percibir el artista por ceder derechos de esa obra, son los que se van, digamos, de manera quirúrgica situando dentro del contrato, ¿no? Entonces yo creo que en general es un ejercicio, en términos legales, jurídicos, no un contrato entre partes, en los que se quiere desmercantilizar la obra artística, lo cual, claro, es todo un problema y hay todo un debate allí, porque si tú desmercantilizas un objeto que es bajo el cual tú has percibido o percibes esa remuneración, y no solo eso, sino también cierto prestigio en ámbitos institucionales, ¿qué queda, ¿no? Si tú extraes eso del mercado, ¿qué queda? Entonces yo creo que como reflexión general respecto a esos cuatro elementos fundamentales, ¿no? Autor, propiedad, rentas y acceso, es donde, ¿no? A través del contrato se quiere estipular de manera concreta qué se hace en cada una de esas posibilidades, ¿no? Para que el autor no solo sea un sujeto de producción, sino que sea una comunidad, una colectividad, para que la propiedad no quiera decir que hay alguien que exclusiviza usos y reproducción de esa obra, para que eso no signifique que no haya rentas, pero no rentas de capital, sino de trabajo, y para que se garantice el acceso, pero a lo mejor a través de otros mecanismos que no eran los que eran sinónimo de tener una colección con objetos seriados, ¿no? Però fa un temps, un grup d'amics i familiars de l'Octavi van plantejar al MACBA la possibilitat de fer una sessió de la seva obra, una sessió amb donació, i es plantejava el problema de com encabir jurídicament una de les seves obres, que és aquest contrato comú. Si el contrato comú és una obra plàstica i de quina manera es podia cedir. Que això és un problema perquè el contingut del mateix contracte el que estableix és que no hi ha una obra original. I al no haver-hi una obra original no hi ha un objecte de la cessió, en principi. Aleshores, des dels serveis jurídics del museu es plantejava com es podria formalitzar aquesta cessió. La primera constatació que vam fer és que aquesta obra contenia una sèrie de principis o d'enunciats que nosaltres consideràvem que eren d'alguna manera subversius, en el sentit que volien tombar algun dels principis més elementals o més assentats del comerç de l'art o de l'economia de l'art. Per tant, vam veure que aquest contrato comú era com un manifest, com una proclama de principis, el primer dels quals era que no hi ha una obra original, en el sentit d'única. L'únic que hi ha són còpies d'aquesta obra. Però és que no s'explica què ha passat amb l'obra original. Podria ser que l'obra original hagués estat destruïda, o podria ser que estigués amagada, que fos secreta, però la idea bàsica és que l'objecte del comerç no és l'obra original, sinó les seves còpies. I això és important perquè voler treure del món del comerç l'obra original fa que no es pugui especular sobre les plusvàlues que generarà la transmissió d'aquesta obra original. Aquest és un dels temes que tradicionalment han preocupat més el legislador a l'hora de regular la transmissió de l'obra d'art i ho ha intentat regular, corregir de diverses maneres. Sempre plana l'idea aquella de l'artista miserable, del Van Gogh, que després la seva obra es va revaloritzar de tal manera. Doncs la manera de corregir-ho era la possibilitat que l'artista intervingués sempre que es feia una transmissió de la seva obra, ja sigui amb subhasta, ja sigui a través d'un establiment mercantil, el que els francesos en diuen el droit de suite. Doncs l'Octavi això ho rebutja de pla i diu de cap manera, l'obra original no és objecte de comerç, l'únic que serà objecte de comerç són les seves còpies. Aquest serà el primer enunciat que jo trobaria d'alguna manera subversiu. El segon és la manera de remunerar l'artista. També l'Octavi aquí planteja que allò que s'ha de remunerar és el treball de l'artista, no és l'obra en si. I això ho deixa obert com un camp per explorar. En el contrato comú diguéssim que es fixa un preu
global o tan alçat no és una remuneració proporcional al comerç que es pugui fer d'aquesta obra. Aquest també és un dels altres principis subversius. La llei de propietat intel·lectual, el seu fonament és que l'artista, el creador, se l'ha de remunerar de conformitat amb els fruits que generi la comercialització de la seva obra. Ha de ser una remuneració proporcional a l'explotació de l'obra. Doncs bé, aquí l'Octavi diu no, de cap manera, es fixarà un preu global i amb això l'artista o el creador queda pagat. L'obra, per tant, després es comercialitzarà segons una llicència que diu Creative Commons o aquella altra que consideri l'artista necessària. Aquest, per mi, és el segon principi, diguéssim, subversiu, canviar la manera de remunerar. I tot això ho fa utilitzant una forma d'expressió artística que és imitant un contracte, fa com un paracontracte. Té la forma de contracte i un llenguatge jurídic aparentment correcte. Una anàlisi en profunditat d'aquest contracte ens diria que hi ha molts defectes, però la veritat és que l'esforç val la pena llegir-lo perquè demostra un coneixement i un interès sobre els conceptes jurídics, encara que a la pràctica aquest document com a tal no servís en el món del dret. És a dir, en aquest supòsit que us deia de que es va plantejar en els serveis jurídics del MAC, a veure de quina manera es podia fer la cessió d'aquesta obra, es va plantejar també si aquest mateix contracte comú podia servir de model per fer la cessió de les obres al MAC. No, la conclusió va ser que no podia servir, tot i ser molt interessant el seu contingut, no reunia aquests requisits elementals o bàsics per poder-li donar la seguretat jurídica que demanava el museu. Però, aleshores, de quina manera es podia formalitzar la cessió? Si entenem que és una obra plàstica i que no es pot cedir l'obra original autèntica, com es pot formalitzar aquesta cessió? Doncs la resposta, en el pla jurídic, seria considerar que aquesta és una obra que té la qualificació d'obra literària, o d'obra assagística. Si ho considerem així, l'obra original és irrellevant. És igual que el suport sigui amb aquest paper o amb un altre, el que importa és el contingut. I en aquest sentit, el contingut es pot reproduir sempre en diferents formats i no per això deixa de ser una obra original i una obra propietat del seu creador. Per acabar, aquest contracte, per acabar d'evidenciar el seu caràcter exploratori sobre noves formes d'economia de l'art, estableix una clàusula oberta, una clàusula que el que diu és que queda en mans de cada autor la possibilitat d'establir les formes de circulació de l'obra entre els diversos interessats i la manera de trobar formes de remuneració de l'artista en què l'essencial sigui la remuneració pel treball. I no són rendes de treball el que s'han de remunerar, no les rendes del capital, o les rendes de l'obra, que a vegades creada. Per això dic que a mi em semblava subversiu perquè trencava amb les maneres convencionals de considerar el mercat de l'art. Bueno, un contracte és un acord entre parts i, en conseqüència, sempre és aplicable mentre les parts hi posin un mínim de voluntat i un mínim d'intenció. Un contracte és un acord. I m'interessaria molt emfatitzar aquesta naturalesa de sinònim que té amb una entesa. Un contracte és una entesa mediada per un document en el qual es garanteix negre sobre blanc que l'acord té uns termes estrictes i no uns altres. Aquest contracte comú té una peculiaritat i és que justament el que fa és donar marges perquè els registres d'aquesta entesa no siguin tancats, sinó que tinguin uns marges d'operació, uns marges d'execució molt flexibles, i això és el que ho fa més interessant al capdavall. Deixeu-me dir, en aquesta mateixa direcció, que d'alguna manera aquest defecte del contracte comú, el de que no tanca l'acord, sinó que deixa que tots els punts es puguin gestionar d'una manera molt flexible, insisteixo, aquest defecte és la seva virtut, i això mateix ho converteix en una eina, des del meu punt de vista, valuosament inútil, en el sentit de que
posa al descobert sobretot la necessitat de processos de negociació, posa al descobert la necessitat d'expressió franca de necessitats, de possibilitats i de contextos, que són els tres ingredients que han d'habilitar-se de manera visible en una entesa, i després, naturalment, desplaça tot això, que ho podríem abordar des de la perspectiva de les relacions humanes, més que no pas laborals, ho desplaça explícitament, com era voluntat de l'Octavi, cap a maneres de pensar la cultura del treball, no? I del treball en cultura, no? Sí, en relació a quina és la meva experiència en l'àmbit curatorial i com he de bregar en situacions en les quals un document d'aquestes característiques podria ser funcional, doncs, sens dubte, no? Al respecte, dir què és el que passa? Em passa a mi i de ben segur li passa a la majoria que ens dediquem a comissariar exposicions i, per tant, haver de mediar entre institucions, centres, artistes, proveïdors i tants altres agents. Què és el que ens passa? Que voldríem que tot estigués clarificat d'antuvi, amb antelació, amb un contracte, per tal d'estalviar-nos molts entrebancs que en el procés de treball es produeixen, no? Si tot això hagués quedat aclarit i expressat en un contracte previ, no s'hauria produït, no? No s'hauria produït perquè cadascuna de les parts, fins i tot la nostra, hauria sapigut quin és el seu marge d'acció sense haver-ho de repetir, de recordar o de renegociar, no? Que quan es renegocien normalment és a la baixa, no? Per tant, tots reclamem un contracte, tots reclamem que tot es pugui fer mitjançant un paper que ho mediï i ho posi tot en clar. Habitualment aquest contracte no existeix, o quan existeix només és entre algunes de les parts i molts altres agents queden de fora del que ha contemplat aquest contracte, però torno al que és el punt central de la meva reflexió, no? Precisament també un contracte que ens estalviaria molts problemes, tal i com el reclamem, en el sentit ordinari, també escanya les possibilitats de gestionar-ho d'una altra forma, no? Podríem nosaltres ser els incitadors per gestionar-ho a través d'un model contractual com ara aquest? Doncs segurament sí, sobretot si entenem que s'hauria de trencar la verticalitat de totes les parts que entren en joc en un contracte. Vull dir que si ho hem de fer davant de normalment la institució productora, segurament la institució tindrà immediatament tots els recursos per dir que no es pot plegar aquesta terminologia i aquest caràcter, no? Però si en lloc de plantejar-ho des d'una perspectiva vertical ho plantegem d'una manera molt més horitzontal, de tal manera que, com deia, proveïdors, artistes, assistents estiguin contemplats en tota aquesta posada en escena, des d'aquesta modificació de les maneres de fer amb els elements suposadament perifèrics, tot això sí que de ben segur acceleraria la possibilitat de que també la relació amb el productor, amb el que ara pensem que és l'eix central en aquesta relació contractual, també es pogués replantejar, no? Crec que hi ha alguna cosa de clau generacional en el redactat d'aquest contracte que no es podria aplicar 30 anys abans i que tinc els meus dubtes de si es podrà aplicar d'aquí a 30 anys. Penso que aquesta clau generacional té a veure amb, clarament, una crisi d'un sistema polític i econòmic que es manifesta de moltes maneres i que potser a una altra persona el podia haver implicat, per exemple, a partir d'una consciència ambiental en el sentit de l'entorn natural, però que jo només l'entenc, o tal com n'havia parlat amb l'Octavi, crec que s'entén des d'una consciència de canvi en les formes de relació que impliquen el treball de persones que treballen per motivació pròpia. La idea de subratllar o no que aquest treball per motivació pròpia és un treball artístic crec que queda bastant en entredit coneixent el treball de l'Octavi, però que en el meu cas, i quan jo entrava en diàleg amb ell i quan jo llegeixo aquest contracte hi veig inevitablement la sensibilitat d'algú que més que estar-la focalitzant en aquesta crisi i en aquesta sensibilitat generacional sobre un moment de transformació i de canvi general, no s'aplica sobre qüestions ambientals
i jo diria potser tampoc només econòmiques com podria semblar inicialment, sinó clarament en aquesta frontera entre allò que és el treball que parteix de la motivació pròpia, però que ha d'entrar en contacte amb la societat i que en aquesta entrada en contacte amb la societat troba unes barreres. I aquestes barreres, que són, crec, en gran mesura les que han dificultat que una generació de persones que van passar per Belles Arts en els anys 80 i 90 hagin pogut desenvolupar amb naturalitat allò que per algunes generacions anteriors semblava possible, que era viure del meu treball com a artista, com un artista professional, sense qüestionar massa o potser sense qüestionar de forma generalitzada les relacions de l'artista amb el context galerístic, museístic, col·leccionisme, públic-privat, etc. I dic, ara fent un parèntesi, que evidentment hi havia hagut un qüestionament i clarament en el grup de treball hi havia aquesta intenció i aquesta voluntat i a més s'havia manifestat, però no havien acabat de fer un trencament amb tot aquell sistema i en canvi crec que a partir d'aquesta, ara diré la nostra generació i no sé si és una fórmula que m'acabo de creure, però la nostra generació s'ha trobat en què aquesta crisi ens ha resituat en el sentit que ens ha commogut, ens ha remogut d'uns esquemes que havíem heretat com uns esquemes en crisi i no només no ens hi hem conformat, sinó que no hi hem encaixat. No ha estat possible que les nostres relacions de treball fluïssin a partir d'un sistema, una taula que hi havia parada per poder tenir aquesta arribada a la societat. És un projecte que d'alguna manera representa tota una sèrie de reflexions, de dilemes molt importants en els últims 25 anys en el context català. I tota la construcció del projecte i específicament el contracte d'alguna manera utilitza termes, conceptes que representen d'una manera directa tots aquests, jo diria, inclús conflictes generats entre les produccions culturals i les administracions, bàsicament. Crec que el seu objectiu era aquest, o sigui, d'alguna manera concentrar totes aquestes discussions, aquests dilemes i aquests conflictes, concentrar-los en un sol document per fer-los visibles d'alguna manera. Per fer visibles totes les contradiccions implícites també en aquesta voluntat de voler representar aquestes contradiccions, aquests conflictes. Un canvi important perquè d'alguna manera passa per alt tot el que és la lluita de classes que evidentment dintre de l'àmbit de l'art també es produeix i que crec que Octavi Comerón amb el projecte aquest del contracte comú volia d'alguna manera ressaltar, potenciar i posicionar-se ell com a autor, com a productor, dintre de les produccions culturals de Barcelona, de Catalunya, d'Europa. Parlant de valor és aquest primer punt, el que m'interessa, que obliga l'artista a pensar què creu que ha de cobrar pel treball que ha fet, que no és pas una cosa que ens sigui fàcil, ens costa normalment. Hi ha aquesta idea que a vegades ens dignifica, per una banda, que no ens podran pagar tot allò que hem fet o el que ha implicat. I això és una manera de fer-nos sentir especials o més lliures. Per altra banda, quan hem de pensar el valor, normalment ens obliguen a entrar en una lògica de mercat, de si això que estem fent ara està tenint més valor perquè està sent més apreciat, perquè està més de moda, perquè hi ha un interès, perquè igual s'està creant una col·lecció, una tendència, etc. Una cosa que jo com a artista se m'escapa bastant. Llavors, normalment la tendència fins ara era obligar-te a fer pensar en una sèrie de coses que se't feien grans o se't feien estranyes. A mi el que m'agrada aquí és que et fa pensar com a treballador, no a posar-te o ajudar o que algú t'aconselli a posar-te en una lògica d'especulació de quin valor podrà tenir més endavant el teu treball, etc. I ja pensar en això, sinó allò que has fet, que creus que se t'ha de pagar, que té a veure amb un cost de vida, més que de propietat i d'un producte que es converteix en una propietat privada que pot a partir d'aquí anar incrementant el seu valor. Per mi em sembla un exercici
molt coherent amb una sèrie de debats que portem pràcticament més d'una dècada discutint. És a dir, de quina manera la flexibilització, la mobilitat, sí, tota una sèrie, diguéssim, de qüestions que afecten a la figura de l'autor, de l'artista, l'anomena autor, no? De l'artista, són d'alguna manera centrals amb el que avui anomenem la classe comunitariat, no? El comunitariat. Aquesta nova classe treballadora, no? Que d'alguna manera és producte de la crisi del fordisme i que esdevé avui doncs, un tipus de treballador on el seu temps de consum, el seu temps d'entreteniment i el seu temps de treball, en el sentit tradicional, ha esborrat fronteres. Aleshores, clar, aquest contracte, des del moment que entenem que l'artista no podríem dir que és un pioner d'aquesta classe comunitariada, d'aquest comunitariat, sinó que sí que és una figura central, perquè té una sèrie de valors que el conformen, que estan avui presents en aquesta nova forma d'entendre el treball. Per tant, hem d'entendre que el contracte comú és una reflexió sobre aquesta nova figura artística. I el que fa d'alguna manera el contracte comú és ser molt crític, denunciar d'alguna manera, indirectament, les irregularitats, la desregulació i les irregularitats, que són dues coses diferents, que hi ha hagut sempre darrere de la figura de l'artista, de l'estructura artística, del sistema artístic i fins i tot de la pròpia pràctica artística. El contrato común de Octavi, de alguna manera, participa también de toda una serie, digamos, de transformaciones que hemos estado viviendo en estos últimos 5 años. Creo que también las asambleas del 15M de cultura, en fin, y toda una serie, digamos, de movilizaciones por parte del sector cultural, en otras cuestiones activistas o incluso dentro del propio sector, como sería cultura de base, no dejan de ser también momentos de inflexión a partir del cual el contrato común bebe, se alimenta, creo. Hay una serie de circunstancias, de debates, de actores culturales que han engendrado un discurso en torno a esa producción cultural precarizada, absolutamente precarizada, y cuáles son las formas de resistencia e incluso los nuevos imaginarios y las herramientas, como sería el caso del contrato común, que hay que desarrollar de ahora y en el futuro. És evident que els contractes legals sempre tenen que reposar sobre termes, llenguatges consolidats en la realitat i, per tant, el propi contracte comú de l'Octavi és un contracte que, com dic, encara es recolza en aquesta mena de termes. Però crec que aquí és on està l'aspecte positiu o l'aspecte, diguéssim, permeteu-me la paraula, visionari del fet de fer un contracte. És a dir, aquest espai que està generat sovint per una economia neoliberal, on tot està permès de circular, on tot està permès d'alguna manera de ser compartit, però unes coses valen més que altres. I això es produeix en funció precisament de sinergies momentànies, d'interès, d'adscripcions a certes idees, i no necessàriament ja passa per una economia clàssica d'haver aportat un capital econòmic, sinó que descobreix que hi ha capitals de signe molt diferent. Hi ha capitals que són financers, però també hi ha capitals que són cognitius, d'idees, d'entusiasme, d'afecte, de mera presència. I jo crec que aquest espai comú que apunta al contracte il·lumina aquest nou espai de producció. L'interessant del camp de l'art serà veure com produïm aquestes noves aliances entre els que tenen diners, els que tenen idees, els que tenen passió, els que tenen coneixement, els que desitgen participar. Jo crec que el contracte contempla aquests dos pols d'integració del treball de l'art, que és per una banda la integració en una forma de treball clàssic, més paregut en això que en dius l'artesania, i la integració en aquesta altra forma de treball, que és la del capital, la del treball basat en l'especulació financera. És a dir, jo crec que són els dos pols en els que, d'alguna manera, sobre els que
Satan, Salar, en certs moments. La meva resposta a aquesta mena de dialèctica, sigui bé integrar-se en una dinàmica de producció especulativa o bé en una dinàmica de treball clàssic basat en el rendiment del treball per hores, per inversió de materials, etc. És a dir, està en el fet de que la pràctica artística sempre és una excepció respecte a qualsevol altra forma de treball normalitzat a la societat. Si jo tingués davant a l'Octavi com a autor d'aquest contracte o com a impulsor d'aquest contracte, li preguntaria o li plantejaria: no creus que val la pena pensar en la pràctica de l'art com un tipus de treball, de manera de fer, és a dir, que sempre, és a dir, no té una posició fixa, sinó que sempre el que ha de buscar és ser precisament aquesta excepció respecte a altres formes de treball que estan dominant en la societat. I en la mesura que sigui una excepció, serà art. Doncs a mi em dóna la sensació que l'Octavi en aquest contracte essencialment el que fa és el que fa amb una obra potser anterior, que és la balada del valor d'ús, que és començar a treballar sobre les eines realment de les coses, de com funciona l'estructura de les coses, sobretot en el món de l'art. Per mi una de les cites o una de les frases més destacades d'Octavi, que té molt a veure amb com s'estructura aquest contracte, és aquesta que repassa totes les preposicions, és a dir, la meva obra és ante, bajo, cabe, para, sobre la superfície de les coses, o sota la superfície de les coses. Jo crec que aquesta és una de les premisses per les quals l'Octavi proposa aquest contracte com a una de les possibles eines per interferir en 4 aspectes que ell ho diu molt clarament en el propi contracte. Un, el tema de la remuneració del treball, que no de la remuneració per la plusvalia de l'obra, sinó de la remuneració pel treball, que és un dels seus temes importants. La segona, que seria el dret a la propietat, que crec que és un altre dels aspectes més destacats d'aquest contracte, que anul·la pròpiament la propietat de l'obra, perquè no hi ha obra que sigui propietària, com seria? Que sigui susceptible de ser propietat d'algú. Després també crec que és molt important que anul·la també tot el sistema, el propi sistema de l'art, del mercat de l'art, tot el sistema de validació de les obres, és a dir, anul·la la validació del museu, anul·la la validació del mercat, anul·la aquest sistema com de valoració i de plusvalia que té la pròpia obra. I, a més, una de les coses que jo crec que és més interessant aquí és que col·loca aquesta voluntat en el propi artista, que jo crec que és un dels temes importants, no només pel propi contracte, sinó també pel propi sistema. A vegades tinc la sensació que... No, a vegades, o sigui, llegint aquest contracte, la veritat és que un té la sensació que ell està dient, nois, o sigui, o noies, artistes, el que teniu a vosaltres entre les vostres mans és el control de l'obra, completament el control de l'obra. Vosaltres sou els que maneu sobre l'obra, vosaltres sou els que voleu tenir, els que marqueu quina és la pauta que ha de seguir la vostra obra, el vostre treball. I jo crec que és una de les coses més interessants que està plantejant aquest contracte, a més de suspendre tot el sistema de com funcionen les plusvalies i el treball en el món de l'art. Altre cop tornem a estar en el mateix. Què vol dir el treball? Vol dir força de treball, que seria la comprensió més ortodoxa i més convencional, per tant, temps de dedicació. Per tant, sobre quina base partim? Sobre un salari mínim de força del treball, un salari mínim en quin marc de convenis, per dir-ho d'alguna manera, on s'executa el càlcul de força del treball en l'àmbit cultural. És equiparable amb una força de treball en uns altres àmbits que són de caràcter més biològic, més orgànic i menys intel·lectual. Jo insisteixo, em sembla que la cosa maca en la idea que suggereix l'Octavi és justament el que la pròpia idea del treball que ha estat encapsulada dins d'unes significacions molt tancades, llançar-les cap a un territori de negociació, cap a un territori en el que elements que a priori no entrarien en aquest procés d'entesa podrien ser posats en valor. La guerra del valor, és a dir, tornar a prendre la paraula per tal d'escatir, d'aclarir a on rau el valor i en què consisteix el valor i no donar-lo per fet des de les nocions tradicionals,
el treball de l'Octavi el podríem perfectament inscriure en aquest marc, no? De reobrir la guerra del valor, de reobrir el debat respecte de què vol dir el treball en cultura, què vol dir la remuneració i com tot això es pot reformular des de perspectives, insisteixo, que poden ser absolutament obertes, posant en joc elements que a priori ni podríem sospitar que serien susceptibles de ser posats en joc, de ser posats en consideració, no? El bescanvi, el do, el regal, la recompensa dilatada, hi ha un univers de possibilitats a explorar a partir d'aquest grau d'apertura. El treball de l'Octavi, contracte comú, si vols, diem-ho a l'inrevers. El que fa és expressar d'una manera, em sembla que absolutament cristal·lina, la voluntat de no deixar-se reduir a un concepte del treball i a un concepte de la remuneració tancat de sota l'ombra de la plusvàlua, ¿no? Señalar que se adscribe de alguna manera una serie de obras a lo largo de todo el siglo XX hablan sobre la economía del arte, bajo un aspecto o bajo un formato que tiene que ver con algo que podríamos denominar, pues eso, la literatura contractual, por decirlo de alguna manera. Esa tradición, por llamarlo así, arranca, y yo creo que aquí es importante señalarlo en el caso de Octavi, arranca con Picasso y no con Duchamp, a pesar de lo que se cree. Es decir, las memorias de Kahnweiler, del Marchand de Picasso, que yo no sé si es un libro que leyó Octavi, pero estoy casi convencido que sería un libro que le encantaría, porque es un libro que define, digamos, una economía para el arte en el siglo XX. De hecho, Picasso, el gran legado de Picasso, es habernos dejado, digamos, una burocracia para el arte. Picasso es el primero que aborda una cuestión tan, digamos, que es tan importante en el contrato común de Octavi, en el punto 5, que es el que he leído y que es el que me gustaría comentar, como los derechos de propiedad. El contrato común se escribiría dentro de esa fértil y episódica línea que va, esto arranca de Picasso, el cheque Zanck de Duchamp, por supuesto la ley del arte de Isidro Valcárcel Medina, Kunstkapital de Beuys, es decir, ahí creo que me parece que es importante señalar este trabajo. Luego, por otra parte, diría que para mí el contrato común sintetiza tres tipos de formato. Uno, me parece que es un contrato de contención, es decir, todos los contratos tratan de contener la violencia económica, el deseo, las jerarquías. Es decir, en ese sentido, el contrato común participa de la contención, por llamarlo así. Es un documento de contención. Luego, por otra parte, es un texto. Es decir, es un texto, es un escrito, es un documento de enunciación, que sigue, por cierto, que sigue el formato, y creo que Octavi había estudiado muy bien los contratos, tanto los contratos del arte como la literatura contractual, y eso me parece que está muy bien reflejado y me gustaría también señalarlo. No es una estetización de la propuesta de Octavi, pero sí que es al contrario, una valoración de que efectivamente hay un texto, es decir, hay un texto, el contrato es un texto, una enunciación, por decirlo de alguna manera, también una posición una posición dentro de las ideas y dentro del mundo. Y luego, finalmente, me parece que es una propuesta metodológica, es una metodología, digamos. En ese sentido es una propuesta instituyente, ¿no?, como todas las metodologías, ¿no? Digamos, en el contrato hay una fuerte ideologización, digamos, una ideologización muy explícita, y que tiene que ver precisamente con regular un territorio de acción. En el campo del comisariado, ¿cómo nos afectaría? Es decir, me parece que lo que Octavi está interpelando, y lo está interpelando para todos, para artistas, para mediadores, y ahí lo deja en ese terceros que él habla, digamos, nos está nombrando a todos, por decirlo de alguna manera, y
y es donde está lo común. Lo común, me parece otro aspecto también que no podemos llegar a hablar, es esa idea de común, de comunidad, ¿no?, que hay ahí, que es una comunidad muy, bueno, yo que siempre veo muy a Blanchot en todas las cosas, pero sí que yo creo que esa comunidad no nominada, pero al mismo tiempo nombrada, me parece que hay algo por eso hablaba antes del texto, ¿no?, como porque hay algo de nombrar lo innombrable, digamos, en el contrato, de legislar lo ilegislable, que me parece que sintoniza más con un espíritu más blanchotiano que con un espíritu más marxista, por decirlo de alguna manera. El poder de la llei està en el no veure-la, no? Una vegada més en la invisibilitat, aquesta transparència, no?, de la llei, que l'has d'anar a buscar, no?, perquè es manifesti d'alguna manera, l'has d'anar trobant el seu límit, no? I justament el contracte el que fa és desafiar aquesta lògica, és a dir, desmitificar, en primer lloc, no?, donar-li un cos i una presència. I evidentment el contracte no és la llei, no?, és una nota al peu d'un text, però és una nota al peu tan malèvola, no?, que en realitat trastoca tota la lògica de la llei. I si ho penses, un contracte en realitat és una qüestió de dret privat, no? És una cosa que concerneix habitualment, el que fa és regular les relacions jurídiques entre privats. Però què passa si tu, amb un contracte que és privat, introdueixes un element com és el bé comú, no? En aquell moment, no? El moment en què un dels participants en aquest contracte és tothom, ja no és una qüestió de bé privat, de dret privat, sinó que es converteix en un assumpte que ens concerneix a tots. Penso que la validesa que té aquest contracte és a dir, és una cosa que es podria estar aplicant ara mateix i que seria interessant que això succeeixi. No sé si em demanes sobre quin efecte podria tenir això en la comunitat artística. Penso que una vegada llegint un text del Llucmajor, referint-se als artistes, deia disperseu-vos, no? I trobava una idea molt interessant, que a mi em sembla que també va en aquesta via, no? Seria una forma de dissolució, aquest contracte, a través del teu treball, però com podria realment el teu treball convertir-se en una cosa que s'infiltra, no? Ja no en la comunitat artística, que això és totalment irrellevant, sinó en la societat, no? Claro. Cuando hablamos de justa remuneración, hay todo un tema, ¿no?, que tiene que ver bastante con esa idea, a la que Octavi también le ha dado muchas vueltas, que es la del precio justo, ¿no? Claro, justo no en términos, que este es yo creo que el tema clave, justo no en términos de ajustado al mercado, ¿no? El precio justo ajustado al mercado sería aquel que trasciende la decisión de una colectividad, sino que es el mercado que impone ese precio, sino justo en términos de justicia, ¿no? Es decir, cuando se habla de una justa remuneración, quiere decir que sea equitativa en la relación del productor y el comprador, ¿no? Y esto, claro, apela a una colectividad que es la que garantiza esa justicia, ¿no? Que aquí está un poco, yo creo, el meollo de la cuestión, porque en el fondo casi se mueve en términos, por decirlo así, anarcocomunitaristas, ¿no? Es decir, hay una colectividad que se reconoce entre ella, que es la que vela para que exista un mercado de libre circulación, pero a la vez de acceso, ¿no?, de procomún, pero a la vez esa comunidad es la que hace justicia, ¿no? O sea, que aquí hay un debate en el fondo respecto al estatuto de lo público, al estatuto de quién vela por el acceso público, pero también al estatuto de lo común, que muchas veces no coincide con lo público. Lo público tiene que ver con un interés general, ¿no?, con una especie de escala territorial en la cual... Y claro, lo común muchas veces tiene que ver con una serie de vínculos de sociabilidad que se mueven en otras escalas, ¿no? Pero lo común tampoco tiene que ver, o la comunidad que va a velar, ¿no?, por esa justa remuneración, probablemente, yo creo que aquí, ¿no?, era otro de los debates, digamos, que yo creo que lanza Octavi, no tiene que ver con una cuestión meramente, a lo mejor, sectorial o gremial o sindical, a lo mejor sí. O sea, no es extraño que el contrato asuma como propias ciertas formas, ¿no?, ciertos estatutos legales que se han producido por parte de comunidades del movimiento de la cultura libre, ¿no? Cuando se habla de, aquí se añadirá la licencia Creative Commons que se quiera.
Y tampoco es casualidad que se hable, ¿no?, todo el rato del intento de producir una comunidad que, como decía, garantice y vele por ese tipo de remuneración y de acceso, ¿no? Claro, es como pasar de las industrias creativas a un tejido que probablemente también es empresarial, en términos de que hay gente que hace servicios y pone su trabajo y se es remunerado por él, pero que tiene que ver con un tejido creativo del común, ¿no?, de las industrias creativas a un tejido, digamos, artístico, empresarial del común, ¿no? Y el común es tanto una forma de gobierno, casi diría un código deontológico, una forma de funcionar, y también una serie de, en fin, de obligaciones, derechos y responsabilidades y de limitaciones también, ¿no? O sea que el común no es simplemente algo que se lanza al aire y que nos parece bonito y deseable, sino que el común también se rige por sus propias normas, sus propias responsabilidades y por sus propias limitaciones, ¿no? Probablemente esas, digamos, empresas creativas del común ya existen, pero la intervención pública, y de hecho del mercado, o del mercado, digamos, más hegemónico dentro del ámbito de la economía del arte, insiste continuamente en situarla en otro lugar, ¿no?, en intentar desplazarla en otros códigos. Incluso con el chantaje de si no haces esto vas a seguir viviendo precariamente, ¿no? Ese es el dispositivo, ¿no?, digamos, que no es algo que se produce espontáneo naturalmente, sino que las industrias creativas siguen existiendo como único lugar de trabajo y de remuneración porque hay una intervención pública para que sea así, no es algo que se produce de manera mágica, ¿no? O sigui, no sé si jo m'agafo aquest contracte en aquest terreny de comú, que és una història possible, o sigui, un ecosistema que faci possible que una obra existeixi en un context com aquest. Per això aquí no sabia molt bé, tenia la impressió que no era tant l'obra que la seva reproducció. I llavors dic, vale, què passa amb una pintura? O bueno, la performance, ja sabem que hi ha el que és l'artista, però el que fa la foto, el que fa el vídeo, què passa? O sigui, quan parlem d'autor, en aquest cas, per exemple, la persona que fa les fotografies generalment per la Fundació, tenim una Creative Commons. O sigui, però, naturalment, aquesta Creative Commons no pot estendre-se a l'obra mateixa. Però hi ha un problema que no ho podràs controlar, que és que el món de l'art, si no té el punt aquest burgès de control burgès, és molt difícil que sobrevisqui. Perquè, a més, fins i tot l'artista ho valora d'aquesta manera. Llavors, el món de l'art està creat d'una manera al qual jo no m'hi sento gens còmode, perquè no està pensat amb la base, sinó que està pensat amb la part de dalt. És que té un control. Si només fa falta anar a fires o coses d'aquestes, veus més o menys el moviment de la gent. Quines són les compres, les ventes i tot, no és pel valor de les peces o quina repercussió poden tenir, sinó que venen donades per una qüestió de rumorologia falsa o verdadera. Això ja no em fico en la qüestió de qualitat. A mi m'agrada molt el tema de la cessió de la peça a tercers, com a còpia, sense que no té una plusvàlua posterior, sinó que és... El que passa que això és un engany, perquè vulguis o no, ja el que parlàvem abans del temps, fa que aquell objecte que en un moment concret no té valor, pot ser que al cap de 20 anys agafi un valor o per exclusivitat o perquè ha tingut certa repercussió a nivell com a objecte primer que després se n'han creat d'altres molt similars o coses així, que fa que aquell objecte la plusvàlua la tingui al cap de 20 anys sense que tu en siguis conscient. Llavors el tema del pagament del treball i que tu perdis el valor de la peça un cop la té un tercer, això és una cosa que sempre ha passat al món de l'art i jo crec que és impossible perquè també s'ha cregut que amb l'art, com els pisos en els anys 2005, era una inversió i sempre s'ha pensat molt en inversió. Llavors quan l'art es compra per invertir ja és pervers, en certa manera. Jo ara seré crític amb diverses coses. Jo la posició de l'artista tampoc l'entenc, Vull dir, jo tinc greus problemes per entendre'ls. Fins i tot a mi mateix, no és un problema que faci que siguin els altres. Però jo crec que hi ha una qüestió de la sobrevaloració del teu treball, que això també ens porta amb un... Igual que el Blesa demana diners per treballar en una... Doncs també hi ha artistes que demanen molts diners perquè fan una exposició en un altre lloc. Vull dir, també això és una qüestió de caràcter o de manera de ser. Vull dir, jo he estat en exposicions que hi ha artistes que s'han quadrat que si no guanyaven tants diners no feien res.
I la resta, com que érem uns perdiusillos, ho vam fer potser amb la meitat o una terça part dels diners. Vull dir, això, però jo crec que també el contracte a mi m'agrada per una qüestió bàsica, és que baixa el rol. O sigui, tu ho controles, però hi ha una base que és com molt normal. És com de fuster o de feines molt més especialitzades que fas una cosa molt concreta. Si un fuster per fer-te una cuina el trobaràs per un preu o per un altre, serà amb un material o amb un altre, amb un disseny o amb un altre. I l'artista jo crec que també hauria d'adoptar això, baixar una mica de rol. I això no t'estic dient que no es guanyi diners ni res d'això, però vull dir, jo crec que la pretensió de l'economia en el món de l'art, que sempre has de guanyar molts diners i molt ràpid, que és el que acostuma a passar, en venda, t'estic parlant, per mi també és un problema, per hi ha una qüestió bàsica, perquè també podries fer el contracte de qui és el que pot accedir a les teves peces. Perquè si jo poso una peça a 10.000 euros, molta gent no hi pot accedir, però en canvi si la poso 500, sí. Llavors aquesta diferència per mi és molt important. Jo no sé si podria dir que no ha de participar, que a mi el que em preocupa més és la genealogia, de quin ecosistema, quin sistema de poders o de possibilitats ha permès la creació d'aquesta obra. Si després, jo algunes vegades no entenc perquè s'ha exposat aquí, té més valor que allà, saps? Però entenc que el capital cultural, per exemple, de la Fundació existeix. I l'hem vist amb algunes exposicions que hem fet recentment, que els artistes que han passat per aquí m'han dit, han sigut fantàstics, hem venut tot. Jo no pensava que es feia l'exposició aquí per això, no? Però entenc que és el capital cultural de... És un sistema... El que no sé dir-te des de la meva experiència ara, que és poca però comença a ampliar-se, no sé si és tant el museu que la posa que les galeries i els col·leccionistes. Directament, el valor de mercat. Com a galerista i una vegada llegit el contracte comú, ens podem plantejar certes preguntes que intentarem contestar. De quina manera una galeria comercial com aquesta i altres, es podrien vincular per treballar amb un artista que signi aquests contractes. Bé, la resposta no és fàcil. A nivell conceptual, jo com a galerista personalment no tindria cap mena de problema. De fet, hi ha artistes, sobretot videoartistes, que fan contractes de compra-venda reservant-se els drets a publicar en obert les filmacions, o sigui que això ja seria un pas. El que sí que no acabo de veure és, en el contracte no es parla mai de com, sí que es parla de la remuneració de l'artista, però no es parla mai de com s'han d'incloure totes les despeses que implica la feina de representació d'una galeria. És a dir, ADN, per exemple, imagino que altres galeries no només som comercialitzadores, també són promotores i productores. Llavors, com queda reflectit tota aquesta càrrega de feina i de costos, recursos econòmics i recursos humans en el preu de venda? Perquè, per altra banda, el contracte bàsicament el que diu que serà l'artista exclusivament qui decidirà el preu de les obres. Llavors, clar, és una mica rara avis intentar vincular a una galeria entre un artista i un possible tercer, sempre si directament l'artista té l'exclusivitat de dictaminar quin és el preu de la seva obra. Altres problemes que ens podem trobar, o situacions o conceptes, és el tema de la limitació del concepte de propietat. Bé, efectivament, si no s'entega una obra original, s'elimina el concepte de propietat per se. Aquí no tenim gaire més que tractar, però això vol dir que es garanteixi la lliure circulació de les obres? El contracte no ho parla. És a dir, imagina't que només que la demanda d'una obra de l'Octavi, per exemple, només té un demandant, una persona que la vol, un tercer, sigui un tercer o un col·lectiu. I aquesta persona decideix que aquestes peces, que aquesta còpia, no circuli. Donat el cas que l'artista, en aquest cas, malauradament, ja no està amb nosaltres, qui es sortiria beneficiat d'un contracte comú? Jo encara no he trobat una resposta. I m'agradaria comentar un altre punt, que el contracte posa condicions
topes màxims i mínims a la consecució de plusvalues en una obra d'art, no? Bé, jo crec que ja fa molt de temps que el concepte auràtic d'originalitat està molt qüestionat. És a dir, què passa amb totes les obres múltiples, què passa amb la fotografia, què passa amb el vídeo, què passa amb els treballs objectuals que són seriats. Vull dir que sí que es podria considerar que hi ha certes limitacions amb aquest contracte, però per altra banda jo crec que s'hauria d'acotar molt més, perquè si no és massa genèric i queden massa forats perquè tot el que pretén el contracte no es pugui implementar. Controlar després l'especulació, això sí que per contracte es pot fer, és a dir, quan es fa una compra-venda, tu sí que pots limitar el temps Vaja, i pots explicitar una sèrie de clàusules impedint la comercialització a tercers o vetant durant un temps que aquesta comercialització es pugui fer efectiva. Llavors, el tema de l'especulació futura, si no es pot controlar via el droit de suite, es podria controlar via contractual. Això penso que aquest o qualsevol altre contracte ho pot recollir. L'artista té dret a unes royalties. Mentre l'obra es va comercialitzant, l'artista també té una part d'aquestes quantitats van a l'artista. Per tant, no és que l'artista no es quedi res, encara que són molt míseres. El màxim que pot arribar un artista a rebre, si la seva obra ha estat transaccionada, són 12.500 euros. Per què aquest tope? Està imposat per la Unió Europea. És una regulació. O sigui que no sé qui els ha estipulat. Però també sé que als Estats Units, per exemple, no hi són. Per tant, aquí encara poder deuen presumir. I també és aquest tant per cent que rep l'artista, només el rep si està viu o han d'haver passat, després de més de 70 anys després de la seva mort, després s'acaba la cosa. Però és aplicable fins a 70 anys després de la seva mort. És el que es diu droit de suite, que és artist resale right, i diu això, que si un objecte està afectat per aquest dret, estarà identificat amb aquest símbol en el catàleg, el comprador accepta pagar a Christie's una quantitat, la quantitat que estipula aquesta, no? I aquest impost només comença a ser aplicable si l'obra es ven per més de 1.000 euros. Si es ven menys, no s'aplica. I el màxim i la quantitat màxima que s'ha de pagar mai serà més de 12.500 euros. I és un 4% per obres fins a 50.000 euros, un 3% entre 50.000 i 200.000, un 1% entre 200.000 i 350.000, un 0,5% entre 350.000 i 500.000 i un 0,25% quan és més de 500.000 euros. De primeres em sembla una bona idea per regular tota aquesta bogeria de l'especulació que existeix amb l'art i de tota aquesta tonteria també dels diners i del valor de la peça. Per altra banda, em preguntava, el contracte diu que la persona o l'entitat que posa els diners per alliberar l'obra, no sé, això d'alliberar l'obra em sonava com algo... em sona com algo estrany, no? Perquè m'imagino que poder s'eliminaria l'especulació, però després també imaginava una sèrie de personatges tots que es penjaven la medalla, no? El que ha alliberat l'obra té dret a una medalla dient jo vaig alliberar aquesta obra i jo l'he fet possible. Per una banda, elimines el problema dels diners o de l'especulació, per altra banda, hi ha aquest orgull de la persona que ha fet possible l'obra, entraria en escena. És la qüestió de la plusvàlua. És a dir, ja el contracte de Set Siegel Lab, que el va redactar un advocat, Bob Projansky,
també havent parlat, segons deia ell, amb uns 500 artistes o 500 persones del món de l'art, el que plantejava un dels punts centrals era la qüestió de lo que en un llenguatge més clàssic es diu el droit de suite, és a dir, el dret de seguiment de l'existència de la vida d'aquesta obra i els plusvalues que va generant. Jo penso que aquí sí que valdria la pena, d'alguna manera, començar-li a produir addendes o, diguéssim, afegits especials en el contracte, perquè crec que, diguéssim, de totes les intuïcions que tenia aquí l'Octavi, aquesta és per mi la que em sembla més creïble o la que s'ha sostingut més al llarg del temps. I crec que és en aquest espai de circulació d'alguna manera on definitivament s'està produint valor, però és un espai que ja no li pertany a l'autor, que no li pertany ni al propietari o al suposat propietari d'una obra, que no li pertany al museu, és quelcom, d'alguna manera, un espai veritablement atomitzat, socialitzat, que està veritablement en el terreny públic i que està sotmès a unes, diguéssim, pujades i baixades que no crec que puguem controlar, però alguns artistes o alguns propietaris preguntaven, bueno, què passa si l'obra perd valor? És a dir, anirem a reclamar-li el que l'ha venut, és a dir, aquesta diferència de valor al llarg del temps també. Per tant, jo crec que ja no és una qüestió d'una plusvàlua sempre com una mena d'increment de valor, sinó com un espai de circulació on es produeix l'obra, un espai de circulació on se generen continguts, on es generen moments de solidaritat, moments de comunitat, moments d'allò comú. El mercat de l'art és un mercat que d'alguna manera és l'avantguarda sempre de l'economia, en el sentit de que accepta i reconeix com a objectes mercantils coses que abans no eren reconegudes com a objectes d'intercanvi econòmic. I per tant és una via, és a dir, que el contracte és super, molt, succint, molt, però la idea de que no s'adquireix d'alguna manera l'obra, és a dir, com que l'artista mai serà completament privat del seu treball, sinó que el que gaudirà l'espai públic és el benefici d'aquest treball. No, que el contracte trenca tots els punts trenquen el sistema comercial del món de l'art i, en certa manera, també s'ha de reconèixer que en el nivell comercial l'artista, en certa manera, està en un segon terme, sempre. Llavors, no és qui mana en el tema de les ventes, perquè llavors, si entrem en un estatat, venen els tants % de descompte, saps aquesta mena de triquijocs que es fan, que es deuen fer en qualsevol negoci, però en el món de l'art també es fan, però sempre qui surt perdent és l'artista, diguéssim, el tio que ho fa. Jo recordo aquesta voluntat d'atacar justament el punt en què un perd el poder sobre el que està fent, que sempre ha sigut aquesta cosa de sí, tu treballa, digues el que vulguis, fes el que vulguis, que és indiferent, perquè això, en quan entra en la lògica de convertir-se en una mercaderia, quedaràs totalment desposseït de la teva voluntat, de com això circula i de quines són les plusvàlues que genera. Clar, l'interessant d'això és que és una voluntat que es projecta cap al futur, és com, o sigui, es fa vàlida en el present, però a més, aquesta voluntat podrà seguir-se perpetuant en el futur. És a dir, tu com a artista decideixes que no vols que el teu treball entri en aquest joc i, per tant, que sigui modificat, que sigui modificat en els termes econòmics d'aquesta gestió del treball. I d'accés també, per exemple. És quasi com una garantia de que no se li aplicarà la lògica de l'escassetat al teu treball, aquesta lògica de restringeix l'accés a una còpia d'aquella obra, sinó que sempre estarà disponible i, per tant, no valdrà res, també. Això és molt interessant, com embrutir-se les mans d'aquesta manera, dir, vinga, va, m'ocupo d'això. Jo crec que sí que és això, és una voluntat que es projecta cap al futur. Una proposta com el contracte comú, que es va carregar la propietat privada o una lògica capitalista d'especulació i de plusvalia, etc., normalment també es fica amb els temes d'autoria.
A mi el que m'agrada és que en l'Octavi aquí no s'hi ficava, ni ho tancava ni ho obria en aquest sentit, però clar, a mi m'agrada també el no carregar-se a vegades la figura d'autor, perquè jo entenc l'autor com algú que és responsable. Hi ha una persona que es responsabilitza d'allò que s'ha fet. Clar, quan a mi a Mèxic m'interpel·len, no interpel·len a totes les dones entrevistades, no, vostè, senyoreta, ha fet això i es responsabilitza de com pugui ser això interpretat, però també es responsabilitza de la seva circulació. El que ha passat durant molts anys, en aquest país, per exemple, qui ha capitalitzat el debat al voltant d'aquestes qüestions ha sigut sobretot l'Associació d'Artistes Visuals. En principi, la d'Artistes Visuals de Catalunya, perquè d'alguna manera sí que va ser pionera a l'estat espanyol, i ha sigut la que, sobretot l'última dècada, va empènyer que sortissin altres associacions i fins i tot una federació d'associacions d'artistes visuals. I per mi el problema és que quan van publicar el llibre de bones pràctiques, en realitat estava molt bé perquè hi havia una necessitat i una voluntat de marcar quins eren els drets i els deures del creador, però en cap moment van realment aconseguir aprofundir sobre la problemàtica de la producció cultural i artística. És a dir, aquestes qüestions de regularització acabaven d'alguna manera solapades, finalment, per qüestions d'ordre molt més concret, com eren contractes establerts entre l'artista i el museu, la institució, entre l'artista y la galería. Exigir el derecho a que sea el artista quien decide sobre cuáles han de ser las condiciones de ese círculo que es producción, distribución y consumo, no se llevó nunca a cabo. Yo creo que empieza ahí el debate cuando aparece toda la filosofía del Creative Commons, del software libre y de la cultura libre. Ahí empezamos realmente a entrar en cuestión, pero la asociación llegó bastante tarde a meterse en ese debate. De hecho, es cuando Octavi Comerón participa en la comisión de la Asociación de Artistas, cuando este debate realmente empieza a ser un poco más impulsado, apoyado por la asociación misma. I el que és complicat, i això també ho he de dir, és molt complicat que la pròpia situació econòmica i laboral dels artistes actualment aquest contracte tingui realment possibilitat d'aplicació. Jo veig, és molt complicat que els artistes, per això ho deia, insistia abans, en què col·loca en les mans dels artistes una eina per poder negociar o per poder no negociar amb tot el sistema. Ara, això significa que hi ha un pas previ, que és que l'artista s'ha de reconèixer com a treballador i que ha de reconèixer la seva pròpia treball, no tant com la consecució final d'una obra, sinó també com unes hores de treball invertides. I llavors jo crec que aquí encara hi ha molts artistes i tot el sistema, si vols entrar dintre el sistema, aquests mena de contactes són de difícil aplicació. Però es pot negociar, sempre es pot negociar. El que és fascinant és aquesta dimensió que té funcional, perfectament funcional, aquesta obra. Però per l'altra, trobo que... Sempre he pensat del treball de l'Octavi, que és com que sempre va a trobar el nervi del problema, amb una precisió gairebé quirúrgica, o sigui, sense tonteries, sense complicacions innecessàries, amb una economia de mitjans i una potència, sense, com si diguéssim, ambigüitats més enllà de totes les ressonàncies que tenen aquestes accions que fa. Crec que en el contracte l'Octavi sí que està fent una mica el paper d'algú que surt de la caverna, és a dir, d'algú que té una posició privilegiada, i ens podríem preguntar per què, però que es fa preguntes que dins el sistema no són pertinents. No serien pertinents en el món de la indústria, no són pertinents en el món de l'acadèmia, de dir per què cobro jo això i un altre cobra allò, o quin és el topall, o quin és el mínim. No vull treure importància a aquesta consideració de l'Octavi com algú que treballava sobre el final del que és la consideració de l'artista com algú privilegiat. O sigui, crec que això és indiscutible. Quin és el futur? El futur del contracte jo crec que passa per
o bé una massa crítica de persones que siguin capaços d'aplicar l'ensenyament d'aquest text, ara ja no com a formulari en el qual inscriure la seva producció cultural, sinó com un assaig crític sobre la cultura del nostre temps i aplicar l'ensenyament d'aquest contracte a la negociació del que és el seu marc de realitat per fer possible un treball que parteixi de la motivació pròpia i vagi cap a la societat, jo en això crec que la seva eficàcia tindrà a veure amb com evolucioni aquesta crisi del sistema que ja està anunciada i cap a on ens porti. És a dir, si de cop i volta reculem, com crec que és claríssim que ha passat en altres moments històrics, 150 anys de cop, aquest contracte no és que no hi hagi gent o sí hi hagi gent per aplicar-lo, sinó que es quedarà sense un context en el qual pugui fer-se efectiu.